crec que devem estar contents perquè ha sigut un any intens, encara que no se veja, perquè potser en lloc dels 10 concerts que fem a l'any n'han sigut, entre les agrupacions que han vingut invitades i tal, igual n'han sigut 18. Estem acabant, diguem-ne, totes les activitats que s'han fet en commemoració del centenari de la banda. La veritat és que 100 anys no es fan sempre i això és motiu de goig, d'alegria. Pensa que deu de ser positiu i devem estar molt contents i hem celebrat el primer centenari, doncs anem a pel segon.